Anem a saludar a continuació i parlarem amb ell una estoneta en aquest inici d'aquesta segona hora de programa amb el senyor José Francisco Reinés. Ell és el director general d'Habitatge i Arquitectura del govern de les Illes Balears. Volem xerrar amb ell d'aquest acord que es produïa divendres per part del govern, en el Consell de Govern, decidia ampliar aquest programa de lloguer segur per facilitar-ne la incorporació d'habitatges a reformar, de lloguer turístic i d'ampliar també les persones, els propietaris que es poden acollir en aquest pla de lloguer segur. Així que per conèixer un poc aquests detalls, saludem a continuació al senyor José Francisco Reinés. Senyor Reinés, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per seguir nosaltres, per atendre la nostra cridada. Bé, com deia, ampliació, modificacions d'aquest lloguer segur. En concret, quines són aquestes principals novetats que a partir d'ara entren en vigor i que va aprovar el Consell de Govern? Sí, aquesta ampliació del programa que se va aprovar divendres passat afecta bàsicament en dos camps, no? Per una banda, el que s'amplien són els requisits dels habitatges i d'una altra banda s'amplien els requisits que han de complir els propietaris. Bé, no és que s'ampliïn, no és que s'ampliïn els requisits, sinó que se donen, diguem, més cabuda de possibilitats perquè s'incorporin més habitatges, no? I quins són aquests? Bé, en quant als requisits dels habitatges, el que se fa és que se puguin incorporar també habitatges que no necessiten complir els 6 mesos, que era una de les condicions de 6 mesos buits per poder-se incorporar al programa. I són aquells habitatges que provenen de desnonaments per impagaments de lloguer o bé desnonaments per ocupació il·legal de l'habitatge. Per tant, aquells habitatges que han sofert aquests casos d'inquiocupació, com la coneixem, o bé ocupació il·legal pura i dura, en aquests casos no és necessari que complesquin la condició dels 6 mesos buits i se poden incorporar de forma directa en el programa per tal de donar la seguretat jurídica que els propietaris cerquen i que el govern els pot cobrir, no? I també se poden incorporar, també no és necessari que complesquin els 6 mesos de termini d'habitatge buit, aquells habitatges que provenen del lloguer turístic, aquelles ETVs que estan en vigor, lloguer turístic que s'està destinant en aquest ús, i per tant el que també volem és que habitatges que s'estan destinant en el lloguer turístic passar-los en el lloguer residencial. Aquests serien els que no haurien de complir els 6 mesos. I d'altra banda, també se poden incorporar habitatges que necessitin reformar. Fins ara, una de les condicions és que s'havien d'incorporar en el programa habitatges que havien de complir tota una sèrie de condicions d'habitabilitat, però és vera que també hi ha molt d'habitatges buits que els propietaris no tenen segurament el finançament, no tenen el cost per poder fer front a unes obres, i el que fa el programa és facilitar aquesta reforma, que se pot fer de dues formes. Una, bé, a través de pagament per avançat de les futures rendes, això per l'execució de les obres, i això fins a 50.000 euros. Per tant, el que faria Sibavi és avançar aquests 50.000 euros ja dins el termini de contracte, i amb aquesta ajuda, amb aquest suport que se li dona de fer front a aquestes obres, se podria reformar l'habitatge i incorporar-lo en el programa. O bé també a través de convocatòries que farà el govern d'ajudes per a rehabilitació d'aquest tipus d'habitatge buits i que se quedarien també després, més tard, incorporats en el programa. Això serien, diguem, les grans novetats en quant als requisits de l'habitatge. I en quant als requisits dels propietaris, el que s'obre la porta a que se puguin adherir tot tipus de persones físiques i jurídiques propietàries. Fins ara aquest programa estava limitat només en aquells propietaris que no tinguessin més de 10 habitatges. En aquest cas, el que se permet és adaptar, el que se fa és adaptar el programa a el que és el Pla Estatal d'Habitatge. El Pla Estatal d'Habitatge incorpora línies d'ajuda similars que
que el que permeten és que qualsevol persona física i jurídica tingui beneficis dins d'aquestes línies d'ajuda. I el que fa el Lloguer Segur és això, també adherir-se i incorporar-se en aquest tipus d'ajudes a propietaris, com fan altres comunitats autònomes que ja ho tenen, i per tant, s'adhesió de tota persona física i jurídica. La realitat és que fins ara aquest programa de lloguer segur, bueno, no sé quina valoració fan vostès, no? Però si miren un poc les dades que ha ofertat el govern, són 82 habitatges que s'han pogut assignar dins d'aquest programa fa un any que es va posar en marxa. No sé quina valoració fan vostès, no sé si es pot considerar decepcionant o per davall de les seves expectatives. Clar, als principis les expectatives varen ser altes, però bueno, jo crec que això ho hem de mirar també a través d'un tassó mig ple, no? I el tassó mig ple què vol dir? Que tenim en aquest moment més de 160 famílies beneficiades d'aquest programa, és a dir, són més de 80 famílies de propietaris que estan tranquil·les i que han vist com les seves preocupacions per treure un habitatge en el mercat de lloguer han quedat resoltes, han quedat solucionades, té la garantia de que durant 7 anys cobrarà un lloguer i que l'habitatge se li tornarà en les mateixes condicions. I hi ha també més de 80 famílies que han aconseguit el somni de tenir un habitatge a preus assequibles, perquè recordem que la mitja de tots els contractes signats són de 965 euros mensuals. Per tant, són lloguers molt allunyats del preu mig de mercat de les Illes Balears i per tant, perquè la diferència, la mitja és de lo que cobra el propietari, que de mitja són 1.378 euros, a lo que paga el llogater, que són 965, aquesta diferència és la que assumeix el govern, no? Aquest finançament del programa. Per tant, jo crec que la valoració és per part nostra de veure el tassó mig ple, de dir, bueno, hi ha més d'aquestes 160 famílies beneficiades, però també és vera que el que volem és que amb aquesta ampliació se puguin adherir moltes més propietats i, per tant, molt més de llogaters i residents a les Illes Balears que se puguin veure beneficiats. No sé si tenen vostès qualque estimació en aquest sentit o s'estima més no marcar-se objectius. Exacte. L'objectiu és que cada vegada siguin més habitatges. Això és l'objectiu. Però no ens marcam cap xifra en concret. Perquè això també és vera que el que hem de contextualitzar aquest programa, i aquest programa forma part d'un pla de xoc i aquest programa no és més que una pota més d'aquest pla de xoc. O sigui, tot el pla de xoc desplegat des de l'inici de la legislatura, el lloguer segur forma part és una pata més. No és la solució per si sola, però és una pata més. Al final, el fer front a aquesta problemàtica de l'habitatge no se fa front amb una sola mesura, sinó que se tracta de tota una bateria de mesures. I el lloguer segur és una més. Deia vostè les garanties i els avantatges que ofereix aquest pla de lloguer segur tant a propietaris com a llogaters, no? Sí. És un contracte de 7 anys, això ofereix seguretat a les dues parts, amb possibilitat que el propietari pugui també cobrar aquest tombés, no? De manera mensual o de manera anticipada, però i després també tenim una condició que, evidentment, per poder llogar aquests pisos, i és aquesta condició ha de ser ciutadà resident al manco amb 5 anys o més de residència a les Illes Balears, no? Efectivament, sí, és així. És a dir, és un contracte a 7 anys, és a dir, en realitat són 2 contractes, perquè per una banda és un contracte que fa l'IBABI amb el propietari, per tant, l'IBABI lloga el pis en el propietari, en el preu mercat taxat per col·legi d'APIs, i d'una altra banda, el que fa l'IBABI és llogar aquest mateix habitatge en el llogater, que aquest llogater ha de complir tota una sèrie de requisits i un d'ells, efectivament,
ha d'acreditar la residència mínima en els darrers 5 anys en la comunitat autònoma de les Illes Balears, perquè és un programa destinat exclusivament a residents a les Illes Balears. Però per què està costant tant? És a dir, per què està costant tant el treure pisos a lloguer, no? Perquè, mínim, aquesta és una mesura, se pot incentivar, però què està passant? Aquí és vera que si hem de fer autocrítica, jo crec que lògicament també per part nostra l'hem de fer, és que durant aquest any segurament no hem arribat a informar bé a tota la gent, a tots els propietaris que tenen aquesta problemàtica i voldrien diguem, llogar el seu pis a través d'aquest programa. Jo crec que hem de fer un esforç en aquest sentit i per tant el que farem a partir d'ara, ja a partir de les properes setmanes, és una col·laboració molt intensa amb cadascun dels ajuntaments per tal d'arribar als propietaris de cada municipi, és a dir, farem una feina territorial, no només a nivell de campanya informativa general a través de mitjans de comunicació, sinó també una feina territorial, vol dir anar en els ajuntaments, que els ajuntaments coneixen tota la problemàtica dels pisos buits que tenen, també coneixen els propietaris i per tant jo crec que ens falta una feina territorial de donar a conèixer aquest programa, de publicitat, de comunicar i de publicitat. Exacte, bàsicament això, perquè sí que han rebut molt de feedback de gent, de propietaris que tenien aquests habitatges i no coneixien el programa i clar, i aquí hem de fer una feina col·laborant per una banda amb els ajuntaments i per una altra banda amb els dos col·legis professionals amb els quals varen signar els convenis per gestionar el programa, que són el col·legi d'APIs i el col·legi d'administradors de finques, el CAFBAL. Per tant, és una feina conjunta de tots, amb els dos col·legis professionals, amb els ajuntaments i govern, per tal d'intentar arribar en els propietaris que són en el final els que tenen la matèria prima. Perquè llogaters no és un problema de falta de llogaters, desgraciadament. Llogaters hi ha moltíssima demanda de ciutadans que se vulguin acollir en el programa. O sigui, no és un problema de trobar llogaters, perquè per cada habitatge que surt del programa n'hi ha desenes de llogaters que opten a cada habitatge, no? Con la qual és un problema de captar aquests habitatges. I l'única manera de captar aquests habitatges és anar a cercar en aquest propietari que els té tancat, que el té buit, o bé que compleix les condicions per les quals es varen aprovar divendres passat aquests nous supòsits perquè se puguin adherir en el programa. Per tant, també faig una crida també a aquells propietaris que tenen aquests habitatges i que voldrien tenir la seguretat a través del govern per poder-los treure al mercat, que el govern els hi pugui llogar. Això el que s'han de fer s'han de dirigir en el col·legi, qualsevol oficina del col·legi d'APIs, d'administradors de finques, perdó, col·legi d'agents de la propietat immobiliària o bé col·legi d'administrador de finques de les Illes Balears, que és a través d'ells que se gestiona el que són els immobles d'aquest programa. Sí, és evident que, òbviament, la demanda és més nombrosa, no? Que l'oferta, i millor que s'oferta, i per això tenim el problema que tenim i ens trobam amb aquesta situació. Avui veiem també circumstàncies personals, no? De gent que a Eivissa es troba en condicions certament impossibles, no? Per viure i que no pot treballar, no? Directament ha de renunciar, no? A la feina en aquestes illes, no? Sí, és un cas molt comú de gent que té feina. No és un problema de cicle econòmic. El cicle econòmic és positiu, tenim un creixement econòmic, no hi ha pràcticament atur, la gent que vol treballar aconsegueix feina de manera més o menys fàcil, però clar, si no té habitatge,
segurament aquesta gent que ve de la península també a fer feina o que inclús pues, està ja resident de fa anys aquí i té feina però no té habitatge, pues això dificulta molt aquest creixement propi tant personal com de futur de creació d'un nucli familiar. Sense cap dubte. Senyor director general d'Habitatge i Arquitectura, per anar acabant, fa un parell de setmanes teníem aquí, ens acompanyava en aquests estudis el seu jefe, si me permet l'expressió, que és el conseller, el senyor Mateo. Sí. Ens deia que ara s'havia de negociar de manera bilateral tot aquest nou pla d'habitatge que va aprovar el govern central. No sé si s'han produït novetats, si vostès ja han mantingut qualque reunió amb el representant del govern central per començar a caminar en aquest sentit. Sí, aquest dijous el que tenim és la conferència sectorial en el Ministeri. La conferència sectorial és l'òrgan que el que fa és té les competències per aprovar el repartiment de les quanties econòmiques del Pla Estatal d'Habitatge. El formen tots els consellers d'habitatge autonòmics i més el Ministeri. Per tant, anirem dijous a la reunió del Ministeri i ja esperam que s'aprovin el repartiment de les quanties, que diguen que donarà el xus de sortida a lo que seran les negociacions bilaterals després per veure com aterra aquesta quantia que s'aprovi, de quina forma i de quina manera per cadascuna de les línies d'ajuda aquí a les Illes Balears. Molt bé, en qualsevol cas són ajuts que no s'implementaran fins a 2027, com a poc, no? Perquè entre negociacions... No, 2030, sí, 2030. Fins 2030 és un pla... Sí, però dic que no començaran fins 2027, per dir-ho qualque manera, no? Clar, això. Sí, aquest pla s'havia d'haver aprovat al desembre del 25. Al final s'ha retrasat per part del Ministeri, no es va aprovar fins a final de mes passat, fins a final d'abril o principi de maig, i que és quan han tingut la possibilitat de començar a fer feina amb les diferents línies, i això obligarà que el conveni també que han de signar amb el Ministeri es retraci també, o sigui, supos que no es podrà signar fins passat l'estiu, amb la qual a partir d'aquí s'han de començar a tramitar totes les convocatòries d'ajudes finançades amb aquest pla. A nosaltres ens hagués agradat que almenys estiguessin publicades aquestes convocatòries dins d'enguany, dins del 2026, però clar, veient les dates que ens trobam, segurament ja serà dins del 2027. Les coses de Palacio, que exacto. Es diu en castellà. Aquesta sí que és a darrere. M'agradaria demanar-li també per... el Consell de Mallorca aprovava la passada setmana, no sé si era la passada setmana o fa 15 dies, no? Cedir uns terrenys a l'Ibavi per construir més de 300 habitatges de protecció pública a Palma. A partir d'ara, crec que eren més de 45.000 metres quadrats, ubicats de vora del velòdrom d'Illes Balears. A partir d'ara, quina és la tramitació i quan es podrà començar a construir aquests habitatges? Bé, sí, aquesta parcel·la que és allà de vora el velòdrom de les Illes Balears és el que se diu un ARU, és una àrea de regeneració urbana. Per tant, no és que sigui una parcel·la en condició de solar encara. El que s'ha de fer en aquesta parcel·la és fer és un projecte d'ordenació, un projecte d'urbanització, un projecte de compensació. Per tant, això no és d'edificació immediata, sinó que quan ja sigui propietat de Sibavi, que esperem que sigui aviat que se pugui signar aquest conveni de cessió, en el moment que s'iniciï ja per part de Sibavi totes les actuacions, no tenen efectes immediats, perquè ja t'he dit que no és una parcel·la que tingui condició de solar i que se pugui edificar de forma immediata. Per tant, hi ha tota una sèrie de tramitacions urbanístiques que són llargues, que poden durar alrededor de 2 anys,
que és quan se podran iniciar les actuacions edificatòries dels habitatges. Per tant, és una actuació molt important, la més important que s'ha fet mai a Palma, però amb unes connotacions, diguem, de tramitació urbanística que s'han de fer prèviament per poder urbanitzar. És a dir, s'han de fer els carrers, s'han de fer totes les dotacions de serveis abans que fer els habitatges. Bueno, o sigui, piano, també. Sí, piano, però considerant que és una operació, ja dic, molt important, però aquesta és a llarg termini. Molt bé, doncs actuacions que Esperant que sigui molt més ràpida que la de Son Busquets. Sí, d'això seguim sense novetats, no? També li van demanar al conseller i això no hi ha novetats, no? No hi ha novetats. Això no depèn de nosaltres, això depèn del Ministeri. Per tant, esperem que l'actuació de Can Domenge, de l'Aro de Can Domenge, sigui una actuació autonòmica, tingui una celeritat molt gran. A més, també és vera que estarà recolzada i diguem que aprofitarem totes les mesures que se van aprovar amb la llei 425 el passat mes de juliol per accelerar i simplificar tots els tràmits urbanístics que han d'accelerar tota aquesta operació. Molt bé, doncs la problemàtica de l'habitatge que hem parlat i parlam molt en aquest programa i que parlam perquè preocupa, no? I que sense dubte estem davant el principal problema, sense cap dubte, de moltíssima gent es trobar un habitatge, un pis o bé en propietat o només sigui per llogar en unes condicions raonables i amb uns preus assequibles, no? Que realment és un drama per a moltíssima gent que fins i tot es veu en la condició de renunciar a la feina i de no poder venir, no? De no poder desplaçar-se o no poder continuar, no? Aquí a les nostres illes per aquesta manca d'habitatge i per els preus que té aquest habitatge. Senyor José Francisco Reynés, director general d'Habitatge i Arquitectura del Govern, gràcies per ser amb nosaltres i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Bon dia. Bon dia.